Flors per l'estimada. Tomba de somnis i d'il·lusions, talent sotmès al què diran, cadenes del «Què dius? Calla! Aquestes coses no en saps res!», abraçades d'heura que asfixien deixant el cor eixut, roses roges, petons de vidre esberlats que fereixen la boca. Violetes pinten els teus ulls apagats de tanta celebror. Clavells morats t'aureolen les galtes, oferts amb mà oberta. Lilàs sembrats per tot el cos, a puntades de peu. Margarides de l'Arací, ara no. Flors per la teva toia. Sobre la fusta d'un taüt descansar per fi en pau. Montse Artal, dedicat als feminicidis.